gràcies pel reconeixement. València és mundialment coneguda per ser un territori amb una certa inclinació cap als events grans i lluminosos. Aquesta tendència també apareix quan recordem la història. Ha estat declarada Ciutat de la Seda 2016, amb recordatoris d'èpoques esplendoroses quan València era part de la mítica ruta que connectava Orient amb Occident. Enguany, també s'ha inaugurat un Museu de la Seda, on s'evoca un passat ric i brillant, de colors intensos i tactes suaus, però les llums projecten ombres. El 21 de gener de 1856, en la porta del Col·legi de l'Art Major de la Seda, a 266 metres d'este teatre, treballadores i treballadors de la seda es concentraven exigint millors condicions de vida. Aquelles persones cediren davant l'amenaça d'intervenció de l'exèrcit i no aconseguiren la pujada salarial que pretenien. La revolta, que figura als llibres d'història com el motí dels velluters, és considerada per alguns autors com la primera manifestació de lluita de classes a la ciutat de València. Al final d'aquell any, 14 velluters fundaren la cooperativa La Proletària, organització obrera de resistència. L'any 1902, unes 150 dones que treballaven més de 10 hores diàries filant en la fàbrica del senyor Salpera, al carrer de Guillem de Castro, protagonitzaren una vaga amb dues reivindicacions: mitja hora per esmorzar i arribar a cobrar la meitat que el pitjor pagat dels treballadors barons. La vaga va durar un mes i aquelles dones aconseguiren el que exigien. Hi ha fils subtils però forts que travessen el temps i se'ns enganxen. Foren aquestes històries les que van fer néixer en 2007 la foguera del motí dels velluters. Cada mes de gener celebrem que a este barri sempre hi ha hagut persones disposades a lluitar per millorar les condicions de vida de la gent del moment. Millores que ens han afectat positivament a les persones que hem arribat després. I fent festa volem ajudar a teixir eixa tela solidària que ens connecta amb els nostres iguals, d'abans i d'ara, promovent el suport mutu. A totes les persones que heu lluitat per millores socials en qualsevol època, moltes gràcies. Els col·lectius que organitzen la foguera del motí dels velluters són els Clubs de Velluters amb el suport de l'Associació de Veïns El Palleter, Endavant i Ciutat Vella Batega, a més d'altres persones i entitats com són el Micalió. Moltes gràcies.